I a Menorca es va disputar la primera prova de la Lliga Balear de Monopatí, creada recentment. L'Skate Park de Ciutadella va viure l'inici d'una competició autonòmica que va atreure desenes d'aficionats. El patinador menorquí Dan Florit va ser el campió d'aquesta primera entrega, que tindrà continuïtat a Eivissa i a Mallorca, amb proves fins al pròxim mes de gener. Skateboard serà esport olímpic als Jocs Olímpics de Tòquio de l'any 2020.